Aquesta exposició s'ha fet pensant en la dona, però és que tot aquest any l'estem dedicant a la dona artista, ja que també en diferents parts del món es vol redescobrir a la dona artista. Penseu que durant el segle XX hem tingut moltes dones importants i no se li ha donat la importància que calia. Aquí, per exemple, ara intentem també fer el mateix, que la dona tingui aquest protagonisme. Passat moltes dones representatives de l'art català per al meu espai, com pot ser l'Amèlia Riera o la Maria Assumpció Reventós, per posar dos dones representatives de l'art del segle XX al nostre país. Aleshores, em semblava molt encertat que ara, d'aquesta època, tinguéssim 16 dones artistes. Catalunya té noms destacats del panorama que són reconeguts internacionalment. Aleshores, si s'han posat 4 noms a dalt de tot, nosaltres podem posar altres noms també. I són els que estem posant, els que estem reivindicant, no només com dona, sinó com home. Llavors, esclar, què hem fet? Aquesta selecció hem agafat dones de diferents generacions, algunes que ja són mortes, que són molt representatives de lo que ha donat Catalunya durant el segle XX.